Bueno, Top Manta es un proyecto que hemos creado. Empezó una lucha de un sindicato colectivo que denuncia la discriminación, la persecución y el racismo institucional. Y pues Top Manta es una línea de proyecto, de una línea de ropa, que las ropas son ilegales, pero las personas que hacen estas ropas son ilegales. Y pues intentamos dejar la venta y la gente deja esta venta y entra en este proyecto. Y gracias a la lucha que hemos hecho y nos han reconocido hasta que nos han dado el premio, entonces súper contento y también dar las gracias a los compañeros que estuvieron en la calle luchando hasta que hemos llegado ahora. Bueno, el premi jo penso que és un premi a la trajectòria d'un projecte que ha estat 18 anys pedalant per aconseguir ocupar a molta gent. En aquests moments el premi és de tota l'associació, de tot el grup que estem cada any treballant de valent per dignificar la vida d'aquestes persones i la veritat estem molt contents, estem emocionats i avui és un gran dia, la veritat. Avui ha estat l'acte de lliurament dels Premis Pinyol, amb la 24a edició, i coincideix amb els 40 anys de la creació d'Acció Solidària contra l'Atur. Llavors, els premis és un premi a la trajectòria d'entitats que fa anys que estan treballant i ajudant a gent amb problemes, amb risc d'exclusió social, i l'altre premi és amb la innovació. O sigui, aquelles noves idees que surten que d'alguna manera tenen com finalitat ajudar a la gent que està a l'atur a trobar una feina i el poder-se integrar, ells i les seves famílies. En un cas, la trajectòria ha estat la Fundació Alba, que porta 40 anys d'existència i que té el seu centre a Tàrrega, i és coneguda sobretot per una cosa d'una empresa que té, que es diu El Rosal, una marca de galetes, i hi ha una galeta que és el que diuen los arrugados del Rosal, que són molt coneguts. I en l'altre cas es tracta d'una cooperativa de manters de Barcelona que l'han constituït, anem a dir, per d'alguna manera donar feina a manters, que els manters tenen molts problemes, clar, tots són immigrants, tenen problemes de legalització, la gent els criminalitza, etc. I ells han creat una marca pròpia de roba, de bambes, que es diu Top Manta, i es dediquen a vendre tots aquests productes de realització pròpia a través d'una cooperativa que han creat recentment. Nosaltres creiem que, desgraciadament, hi ha per molt temps per continuar fent aquestes coses, perquè el tema de l'atur és un tema greu del nostre país i que puja i baixa, però sempre està a nivells molt alts, i sempre es necessita que moltes entitats ajudin tot el que puguin, i de fet el que fan aquestes entitats és agrupar l'esforç de molta gent que individualment col·laboraria, però que un amunt no pot ser, que els ajunten a través d'entitats d'aquest tipus, i d'aquesta manera hi ha més força per poder ajudar a persones amb risc d'exclusió social.